Hola, benvinguts al canal, com esteu? Avui porto al Bancalet un nou producte contra les plagues de l'hort. És sabó potàssic. Així que comencem. Primer anem a casa a preparar-ho i vos conté més. Per cert, abans que res, mireu el vídeo fins al final, que tinc un missatge per vosaltres. Ja estem així. El que vull preparar són aquestes dues botelles que tinc així davant. Cada una són litre i mig, per tant, tinc que preparar 3 litres. La proporció són uns 15 grams d'este sabó per litre. Per tant, així més o menys tindré uns 15 grams, 3 cullerades d'estes per a fer els 3 litres. Calfarem una miqueta l'aigua per a que el sabó potàssic siga més fàcil de dissoldre. No té que arribar a bullir, només un poc calenta, ja està. Ja hem afegit el sabó. Ara només remenegem fins que se'n vagin aquestes boles i queda així un líquid com llet. Remenegem fins que es dissolga tot. Ja el tenim mesclat. Com veieu, queda així una miqueta blanquinós. Ara només tenim que plenar les botelles i se n'anem al bancalet. I vos conte més cosetes. Ja estem així. Abans, però, vos volia contar què és el que ens pot oferir aquest sabó potàssic. El primer punt és que està acceptat en agricultura ecològica, el que vol dir que no contamina. Tampoc és nociu ni per a persones ni animals, així que no hi ha ningú període de seguretat una volta has aplicat el producte i agarrar el fruit. Podem agarrar-lo immediatament si volem. És un producte que es degrada molt fàcilment. A més, una vegada aplicat, passarà a formar part de la terra i així aconseguirem potassi, que també és bo per a les plantes. És, com hem dit, biodegradable i totalment inocu. El sabó potàssic actua per contacte. S'adhereix al cos del paràsit i li produeix asfíxia, sense fer malbé els altres insectes que hi ha en l'hort, com per exemple les abelles. Ho aplicarem en pulveritzador, per damunt de les fulles i per baix, que és on sol amagar-se el polvó. És molt important aplicar-ho en les hores que no hi faci tanta calor, o bé pel matí o bé a la posta del sol. I ho aplicarem unes 3 voltes per setmana, deixant una setmana de descans. Després d'esta breu explicació, només es queda aplicar-ho. Acompanyeu-me. Bé, espero que funcione, perquè la veritat és que són tot avantatges. Ja vos aniré contant com va funcionant i com va evolucionant el tema d'ací. Subscriviu-vos si no ho heu fet encara i activeu la campaneta. Res més, fins la setmana que ve. Adeu! Ara que no mos veu ningú. Activeu-se la campaneta perquè la setmana que ve hi ha un vídeo un poc polèmic. Jo crec que em tancaran el canal
pot ser que tinga familiars que ni en parlen a partir d'ara. Així que, si voleu saber de què es tracta, activeu la campaneta i la setmana que ve ens veiem. Adéu.